honorable presidenta del Parlament, molt honorable president de la Generalitat, excel·lentíssim alcalde, president del Barça, diputades i diputats, amigues, amics, pare i mare. La demostració, Mònica, gràcies, la demostració d'aquest país té molt de talent, el demostres tu. No sé on estàs, vaja, però ja... Avaries amb aquesta veu de tenor del Liceu, ho has clavat, t'ho agraeixo molt l'esforç que has fet. T'ho vaig demanar personalment i estic molt content que hagis fet aquest esforç per tu, que sé que no és fàcil. Nina, gràcies per cantar aquesta cançó tan maca d'en Miquel. Em preguntava ahir si això imposava aquest lloc on tant ens representa, la institució més important d'aquest país, si s'imposava i creieu-me que imposa. I molt. Jo us diré 4 coses. Si l'elogi debilita, nois, estic fos. Després de tot el que han arribat a dir, estic fumut. Però, sincerament, us parlaré amb el que sento. Jo vaig ser escollit. Vaig ser escollit. Qualsevol altre podia haver estat l'escollit de ser entrenador del Futbol Club Barcelona, però em van escollir a mi. El mèrit és de les persones que van escollir això. M'ho va dir en David, que en veu en off ha parlat, que és un molt amic meu, que el dia que el president Laporta i la seva gent van creure que jo podia ser entrenador del Barcelona, em va trucar i em va dir: creu-me que l'únic mèrit que tens és que has sigut l'escollit. I vaig pensar que era una molt bona manera d'afrontar la meva professió, la millor manera. Perquè després d'això em diuen: sí, bé, però ho has fet molt bé, heu guanyat el que heu guanyat, tot aquest tipus de coses. Dic: sí, no ens podem queixar, que ha anat molt bé, però sé, al final el que sé per poder transmetre això als meus jugadors o els coneixements, al final jo també els he pres, tampoc em pertanyen a mi. Em pertanyen a tots els entrenadors que jo he tingut, tots, uns més que altres, evidentment, però tots m'han aportat alguna cosa, tots els companys que vaig jugar i vaig ser futbolista, companys d'ell, vaig aprendre molt, i els jugadors que ara tinc la gran sort de dirigir, de tots ells he après tot això que per tant, ni això em pertoca a mi. Visc la meva professió d'aquesta manera. Jo només tinc una cosa que m'imputo: estimo el meu ofici, tinc passió pel meu ofici, creieu-me, l'adoro. L'adoro quan jugava, l'adoro quan l'entreno, l'adoro quan en parlo, l'adoro quan hi estic amb gent discutint sobre això i allò. Al final, tot es redueix en instants, en cadascú de les nostres professions, els nostres oficis, tot acaba en un instant. Les nostres feines que tenim, sempre hi ha un moment que ens fa joia, que el disfrutem. Jo ho vull compartir amb vosaltres. M'agradaria que la gent ho sapigués. Abans de cada partit que juguem, un dia abans o 2 dies abans me'n vaig al soterrani del Camp Barça. Al soterrani. Allà no hi ha llum exterior, hi ha un petit despatxet que m'he arreglat, he posat una catifa, una llum que està força bé, i allà em tanco. Em tanco durant 1 hora i mitja, 2 hores. Allà hi vaig amb 2 o 3 DVDs, que el Carles, el Dome i el Jordi, que són la gent que em donen un cop de mà, com tants altres en aquesta aventura, em donen uns DVDs sobre l'equip que hem de jugar d'aquí un dia o 2 dies. M'assec, agafo folis, un bolígraf, poso el DVD i començo a veure el contrari que jugarem d'aquí un dia o 2 dies. I començo a apuntar: cony, l'extrem dret, el central dretà juga millor que l'esquerrà, l'extrem dret és més ràpid que l'esquerrà, aquests juguen tot pilotes llargues, aquests juguen aixins, aixans, aquests pugen la muntanya aquest cantó, la baixen per l'altre. I vaig apuntant tot el que se m'acut de les coses bones que fan els contraris. Mentre ho estic apuntant, també apunto les debilitats dels contraris i penso: home, doncs aquests els hi podem fer mal per aquí, si aquest paio juga aquí, si el Messi juga per aquí, que juga per allà, probablement ho trobarem. Però arriba un moment acollonant, diria, fantàstic, el que dona sentit a la meva professió. Creieu-me que sóc entrenador per aquest instant. Aquest instant. Tot l'altre és un afegit que un, evidentment, ho ha de portar. M'imagino que el president de la Generalitat hi ha moments que d'això ja li agrada i altres moments que ha de fer el protocol, segur. Doncs hi ha aquest moment, en aquest moment que és màxim de joia, quan te n'adones, a vegades dura el minut 20, a vegades dura el minut 30, a vegades dura el minut... A vegades he de veure 2 partits d'aquell mateix contrari. Arriba un moment que dic: ja ho tenim, demà guanyem. No saps per què? Hi ha una imatge, unes coses que has vist que et fan adonar: demà guanyarem. Això no us penseu que jo tinc la fórmula màgica, no, perquè sempre ho he pensat i dies hem perdut. Per tant, s'enfonsaria tota aquesta teoria. Però us ho dic per la passió que sento del meu ofici, que imagino que és el mateix que tenen vostès en les seves professions i tota la gent, metgesses, forners, doctors, professors d'escola, paletes com era el meu pare, qualsevol persona de fora, hi ha un moment del seu ofici i jo reivindico l'amor d'aquest ofici.
Jo estimo la meva feina per aquest instant, perquè arriba aquell moment, aleshores ja me n'encarrego jo de transmetre-li amb els meus paios, dir-los, nanos, ho hem de fer així, i a vegades surt o no surt, però aquell moment és el que dona sentit a la meva professió. Em direu, és suficient, és poc, és el meu, és el que em pertoca. És d'aquesta passió que no sé d'on he agafat, perquè el meu pare, el més rodó, em sembla que era una rentadora el que havia fet. El meu avi, per part de pare, no el vaig conèixer, perquè em va morir abans de néixer, per part de mare ja en tenia prou en la postguerra amagar-se de que no l'agafessin. Per tant, no tinc una herència familiar que em poguessin portar aquest gest, no sé d'on he vingut, però tinc aquesta passió. I la tinc ara com la tenia quan era petit i que me la va portar al poble. Aquest instant màgic, aquesta història de que et surt de dins, és el que dona sentit a la meva professió. Tota la resta no n'hi ha. I d'on ho he agafat? Tot això no he vingut? Ja us he dit, no ho sé, però m'ha ajudat moltíssim. I aquí m'agradaria fer una petita reivindicació a la meravella que és l'esport. Ja no el futbol, l'esport. A mi els meus pares m'han educat força bé, diria que molt bé. L'escola m'ha ajudat, per suposat, però el que m'ha educat, el microclima, el microsistema que és un equip de futbol, un equip de gent que estan junts, allà m'han donat tot això, el que jo ara soc com a persona, a mi m'ho ha format, m'ho ha donat haver fet esport. Allà he après el que significa guanyar i a celebrar-ho amb moltíssima moderació. M'ha ensenyat el que és perdre i que fa mal de veritat. Però aquest perdre és el que t'aprèn a aixecar-te i a valorar el que costa després guanyar. He après que un entrenador decideixi que avui jo no jugo, perquè ell ha après que ell pensa per tots i jo només pensava per mi. He après que un company és millor que jo i es mereix jugar. He après que els retrets i les excuses no serveixen absolutament per res, que quan perds és responsabilitat teva, que quan les coses no van és responsabilitat teva. L'esport, de ben petit, amb el Barça, que ha sigut l'essència on més temps hi he estat, és tot el que m'ha donat i m'ha format com a persona i el que sóc avui. Del Barça en podríem parlar molta estona, però em faré una referència petitíssima, perquè cada dia en parlo, cada 3 dies en rodes de premsa he de parlar del Barça. Avui només vull citar en Valero Rivera, un meravellós entrenador d'handbol, que un dia per l'estadi em va dir: el Barça ens fa bo a tots. I dic, vols dir? Dic, no en tinguis cap dubte. Viu la teva professió donant gràcies a aquesta institució i no visquis mai demanant alguna cosa d'aquesta institució. No oblidis mai, el Barça ens fa bo a tots. És una altra cosa que m'ha acompanyat i que cada dia que estic allà, amb els meus jugadors, amb tota la gent que estem, sempre reivindico el fet de lo privilegiats que arribem a ser. Acabo. Com va dir la Mònica, amb 23 anys em van fer un tomb per la vida i amb 40 anys em donen la medalla d'or de l'institució més important d'aquest país. Em sembla que és una mica molt precoç tot això. Però sapigueu que en part estic aquí, evidentment, perquè ha anat tot molt bé. Hem guanyat molt darrerament i això ajuda a que em puguin donar aquesta medalla. Però creieu-me que si no haguéssim guanyat tant estaria igual d'orgullós pel com la nostra gent, que estem allà, amb mi mateix, ens hem esforçat perquè les coses funcionessin i que la gent es pogués estar orgullosa de tots nosaltres. Permeteu-me només una cosa, jo no vull ser exemple de res. Jo vaig néixer en un poble molt, molt petit, a prop de la capital de la comarca del Bages, que com sabeu es diu Santpedor, el poble de la capital Manresa. Jo no vull ser exemple de res. Jo només vull fer l'ofici, el meu ofici que tant estimo el millor possible. Procuro que la gent, tot allò que faig, que em puguin veure amb aquesta passió, que a vegades poden veure amb la meva mirada, amb el meu to de veu, amb la meva gesticulació de braços, només espero que la gent pugui veure que aquesta passió i donar-los, que està la gent al meu voltant, poder-los donar o puguin sentir això que sento. Jo només intento ser un bon amic dels meus amics, que segurament quan deixi aquesta obsessió de feina probablement els retrobaré molts d'ells que he perdut per aquesta obsessió malaltissa per la feina. Només procuro ser un bon fill dels meus pares i sobretot procuro ser un bon company de la meva companya i que junts puguem disfrutar d'aquest meravellós espectacle que és veure créixer tant a la Maria, el Màrius i la Valentina, amb l'objectiu de no emprenyar-los massa, que puguin caure tantes vegades com vulguin, perquè sabran ells, o que menys puguin saber, que els seus pares estan allà per ajudar-los. Molt honorable president del Parlament, és un honor immens poder rebre aquesta medalla.
de part de la meva família i meu personal, intentarem, no sé quan li podrem tornar tanta gratitud, només espero comportar-me el millor que sé i no oblideu mai que si ens aixequem ben d'hora, però ben d'hora, ben d'hora, ben d'hora, i no hi ha retrets, no hi ha excuses, i ens posem a pencar, som un país imparable. Creu-me que som imparables. Moltes gràcies i visca la Catalunya.